Jo fent-me ressò d'un missatge que m'ha arribat, us demanaria que per acabar, molt breument, un minutet cadascun, a veure si podeu donar algun missatge esperançador, algun missatge que penseu que li servisca a la gent per a tindre una mica d'orientació sobre el que podia fer en positiu, a nivell individual i sobretot col·lectiu. Qui comença? Bueno, doncs, mira, ara que parlem dels microplàstics i demés, l'aigua envasada és 2.000 vegades més cara que l'aigua d'aixeta. I si volem canviar el món, o intentar que tot això no ens afecte, doncs comencem cada un per ell mateix. És a dir, intentar consumir l'aigua, doncs, bueno, tots sabem el que hem dit ara, doncs, bueno, en vez d'embotellada, usar els filtres d'osmosis i demés, i bueno, doncs així pots pal·liar gran part d'això, gran part dels problemes que hi ha d'aigua, un consum racionable també de carn, perquè clar, si consumim carn doncs també generem uns animalets que fan aquests problemes ambientals. I bueno, doncs també dir que el territori no mos fiquin, hi ha més granges i tindre un control, però també l'administració treballi per aquesta contaminació no vagi més. Jo crec que és bàsic el treball tant de l'administració com de nosaltres mateixos. Ferran, rapidet. Sí, té molt de raó el company en lo de la carn, perquè este sí que és una de les coses que realment té efectivitat. És a dir, si demà no cal convertir-se i ser vegà i només vegetarià i aquestes coses, només de moderar el consum de carn. Hem de dir, menjo carn un cop a la setmana, em pego un bistec o un bon entrecot, i ja està. Això sí, si tot el món ho fes, és probablement l'única cosa que si tot el món ho fes tindria una repercussió important en la salut del planeta i diguem, per a poder esmorteir, diguéssim, tota la dinàmica que ha agafat, no? Perquè això allibera molt de camp, fa que els cultius que ara estan per produir soja i pinso per als animals passin a ser aliments per a les persones i fa respirar la terra i ajuda molt. Això pel que fa, diguéssim, a lo que pot fer cadascú, no? El que pot fer cadascú és també donar a conèixer el problema i diguem-ne, induir-le a aquest tipus de comportaments. Però bàsicament la qüestió és més essencial, és dir, què es pot fer socialment? Socialment el que hem de fer és anticipar-nos a el que està venint, i anticipar-nos només ho podem fer d'una manera col·lectiva, a base d'establir xarxes entre nosaltres i conèixer el que està passant i llavors anar, diguéssim, avançant en trobar solucions que siguin adaptades al territori, que siguin adaptades a les necessitats de la gent i que siguin sobretot, jo això sempre insisteixo molt, que siguin una forma de recuperar la connexió amb la terra, que és la que hem perdut, la connexió amb la vida en general, perquè tot d'una ens hem desenganxat de la vida, ens hem cregut que som, diguéssim, l'espècie elegida i hem agafat una arrogància todopoderosa i això no és així, hem de reconnectar amb la terra, en tota la terra, en Gaia, si voleu. Això és una qüestió espiritual essencial que ens pot nuclear molt.